té enganxat la meitat d'una foto meva que jo he estipat pel bell mig. He emmarcat amb dues meitats juntes per penjar-les a la paret de l'habitació. En Jacint i jo érem carn i ungla, cafè amb llet, el millor defensa i el millor davanter. Junts formàvem un equip invencible, fins que en Jacint va tornar al seu país de l'Àfrica. Amb dues meitats juntes i emmarcades a la paret, ara són un record invencible. Per acabar aquest llibre, un que es diu La paraula màgica, que com m'han dit està escrita en una calaixera. Diu, durant molt temps la vaig guardar dins. Era una paraula bonica, petita i secreta, màgica. Al cap d'un temps va esdevenir gran i empenyia per sortir. Jo l'havia de dir, però no sabia qui. Era una paraula bonica, gran i secreta, màgica. Quan la pronunciava era com un murmureig. Quan la murmurejava era com un xiu-xiueig. Quan la xiu-xiuejava era com un pessigolleig a les meves orelles, que em dibuixava de forma màgica un somriure a la boca. Finalment la vaig dir, sense dir-la. La vaig escriure en un racó secret d'un calaix estret perquè algú, qui sap qui, algun dia la trobés, la guardés i en fes el seu secret. Si tu la trobes, bimbirimboies, la dius, caganius, tan sols picarols en fer-se gran, balandrim, balandram. És una paraula bonica, petita i secreta, màgica, entre tu i jo.